I a Arenys de Mar, per primera vegada, els alumnes del cicle formatiu del cicle mitjà de l'Institut Tres Turons tindran un estand al Saló Internacional Nàutic de Barcelona. Jordi Zafrà. Els alumnes de tercer any d'aquest cicle formatiu que ja es coneix al Maresme i que treballa amb la construcció d'embarcacions de fusta i parts d'aquesta, juntament amb el moll i el suport de l'Ajuntament d'Arenys de Mar, tindran un estand al Saló Nàutic de Barcelona que es celebra a la Comtal del 12 al 16 d'octubre. En aquest estand mostraran al sector tot allò en què treballen durant tot l'any, a part de treballar en la reconstrucció d'una embarcació que es va reflotar ara fa més de 30 anys al fons marí d'Arenys. I malgrat no poder acabar amb aquesta reconstrucció completa, sí que com a mínim en el Saló Nàutic mostraran els primers passos d'aquesta. De l'oportunitat de ser al Saló, d'aquesta experiència que en breus dies viuran aquests alumnes, n'ha parlat Carles Pelagall. És el tutor i professor d'aquest cicle formatiu de grau mitjà que ja ha vist sortir la seva primera promoció l'any passat i que s'ha convertit en un referent a tot el Maresme amb només 3 anys de vida. Estem il·lusionats, la veritat és que amb moltes ganes. Estem fins i tot sorpresos amb nosaltres mateixos, no? Per la meva banda és un gran què, primer perquè, home, és exposar-te obertament allò que estem fent. Creiem i crec molt en la feina que estem fent i, home, pels alumnes inclús és fantàstic. O sigui, s'estan mostrant a tot el sector i que saben fer la feina, vaja. Per això dic que no, la veritat és que estem molt, molt satisfets i amb moltes ganes, vaja. Per aquí estem formant el que es diu mestres de ribera, mestres fusters de ribera, que són els mestres d'aixa, i llavors una mica, després ells es poden anar redirigint cap al mobiliari dels vaixells o la construcció de les estructures del vaixell, tot el que és fusta d'un vaixell. Des de l'Institut expliquen que aquest any hi ha alumnes de tot el Maresme i fins i tot de Terres de l'Ebre per aprendre una professió que després de molts anys sembla aturada o poc buscada, amb pocs mestres d'aixa en actiu o mestres de ribera, com deia ara Carles Pelagall, sembla que torna a anar buscada. I cada cop, a més, compta amb més navegants i clients que busquen tornar a les embarcacions de fusta d'un passat. La gent que navega i la gent que coneix el món, aquest del sector, home, una embarcació de fusta és, diguéssim, és el top, no? És com dir, punyeta, tens una cosa tradicional i més, no? Però a part està agafant una mica de força al tornar a les embarcacions, diguéssim, tradicionals. El típic des d'un llagut, d'acord, que ha hagut a tota la costa catalana, a tot el Mediterrani, i llavors una mica sembla que vol agafar força el fet aquest de tornar a embarcacions no a la fibra, que estan molt bé, però, diguéssim, comença a haver una mica el crit aquest de dir, punyeta, tenim unes embarcacions aquí que són històriques, que dic des d'un llagut fins a un patí català, que és autòcton, és una embarcació de vela lleugera que és d'aquí de Catalunya, i llavors això, una mica ens dona esperança d'això, de que veritablement farà falta gent per l'ofici. A l'Institut i al municipi d'Arenys n'estan molt orgullosos i satisfets de comptar amb una oportunitat com aquesta, a la cita per excel·lència de la navegació i la nàutica a Barcelona, i cada cop pensen en fites i metes molt més altes. La idea, convertir-se en un referent a tot el territori.